Benvinguts, seguidors de RTV. Entrem dins el novembre i seguim una vegada més amb un nou informatiu setmanal. Avui ens centrarem en els resultats de l'estat de setmana passat, en els horaris dels partits de la pròxima setmana i repassarem menys i faig anys pròximament. Començant. Primer de tot, anem a veure els resultats d'estat de setmana. Començam amb Sopra Benjamià, que va guanyar 0-5 dins el camp del Montesión, concretament el Montesión C. Els gols el van fer en Raúl, en Miquel Sureda i 3 per part d'en David. Comentari: molt bon partit del Benjamià. El partit va ser estrany, perquè el Montesión es va tancar en el seu camp sense voler la pilota ni voler tallar. A la primera part, l'equip manacorí va dominar i va tenir tot el temps la possessió. El local va fer una molt bona defensa, anant en els descans 0-0. A la segona part, el Recre hi va ficar més ritme en el partit, combinant bé la pilota, cosa que va propiciar obrir el marcador i emportar-se el partit. Seguim en Sopra Benjamí B, que va perdre 15-1 contra l'Alcudi, dins el camp de l'Alcudi. El gol per part de l'equip manacorí va fer en Lluís. Comentari: bon començament del partit pels peques del Recre, que van fer uns molt bons 10 primers minuts on el marcador reflectia 1-1, amb constants ocasions per als dos equips. A partir d'aquí, l'Alcudi va saber aprofitar millor les ocasions de què va disposar, distanciant amb autoritat el resultat final. S'ha de destacar la bona actitud que han demostrat els més petits del Recre, que no han baixat els braços en cap moment, tot i anar darrere del marcador. Seguim en Sant Benjamí, que va guanyar 10-1 contra l'Alcudi, aquí a Manacor, en el poliesportiu Miquel Àngel Nadal. Els gols els van fer 3 per part d'en Toni Martín, 3 per part d'en Sergi Oliver, 1 per part d'en Rabassa,
dos per Paco García i un de Lluís Juve. Comentari. Partit còmode pels Gratiu Manacor, que va dominar el partit de principi a fi. L'equip manacorí va mostrar una molt bona qualitat de joc i això li va propiciar emportar-se el partit, liderat pel jugador manacorí Toni Martín, que va jugar un gran partit. S'ha de felicitar a tots els golejadors del partit i a tot l'equip general pel joc realitzat. Seguim amb el Benjamí B, que va perdre 5-2 contra el Pla. Els gols els va fer en Jonathan, tots dos. Comentari. El partit va estar fluix en la primera part i el contrari va aprofitar aquests minuts. Però en la segona part va estar molt bé després del discurs de l'entrenador i una altra vegada en Jonathan va posar els gols. Destacar la bona actuació del jugador manacorí Jonathan Cantero. Seguim en l'infantil, que va guanyar 10-1 contra el polígon de Llevant. Els gols els van fer dos per part d'en Carles, dos d'en Marc Andreu Sansó, dos d'en Pedro Sánchez, un d'en Marc Andreu Oliver, un altre d'en Pedro Mestre, un altre d'en Quico Tejero i un altre d'en Pedro Palau. Comentari. El partit va ser disputat en la mitjana del Nadal entre dos conjunts. Va ser un partit molt igualat, l'equip manacorí molt superior a l'equip de la capital. Va guanyar el partit però no va convèncer amb un joc poc vistós i molt lluny del nivell en el qual tenen acostumats els seus seguidors.
sense vol de mos han votat la categoria al Davi, però no passeu pena que tenim temps per tot. Anem a la categoria al Davi, te va guanyar 9-2 contra l'Alcudi. Els gols els van fer 4 per part d'en Joan, 2 per part d'en Nuno, 2 per part d'en Andreu i 1 en Miquel Mascheró. Comentari. Els 10 primers minuts de bon joc, allà on els manacorins van aconseguir perforar la porta rival en 6 ocasions, donant la sensació d'un canvi de direcció de l'equip respecte als últims partits. Però res més lluny de la realitat, amb el partit resolt, els va fer perdre la intensitat i el seu nivell de joc. Destacar bon partit de Miquel Mascheró. Passam a la categoria juvenil. Se va guanyar 0-6 contra els joves d'Inca. Els gols els van fer en Alejandro, en Alecos, en Xavier, en Pau i en Omma. Comentari. Partit molt fàcil de jugar i molt difícil de veure. Joc espès amb alguns detalls que deixen entreveure que la feina diària pot arribar a sortir, però amb un nivell de joc i concentració molt per damunt del que s'esperava. I passam a la categoria sènior, primera regional. El Creatiu Manacor va perdre 4-2 contra el Bargos. Els gols els van fer en José i en Sergio. Comentari. A la primera part, els dos equips van ser molt igualats, acabant la primera part amb un marcador 2-2. A la segona part, l'equip local va saber aprofitar els errors de l'equip manacorí, guanyant clarament el partit. Fins aquí han estat els resultats d'aquest cap de setmana. Passam ara a veure els horaris de la pròxima. Express the same things but with different words. We acknowledge the same curve and those might have hurts. It's like the last line you draw to remind the past time. A fast minded feeling of freedom, please you be recognized. And I can hear your doctors calling from here to say kill bias, independency, and occultacy. Cause the young self is stealthy mass appeal. Where's my muse? Where's my muse? If it's like every word slipping through my mouth has been used. Stack me like the old man feeding a third. My last cyber deck and half the things that I've learned. A windowless frame and a transparent room. Filling up cracks with plastic assumes. Shape shift, nuance, venue. Don't stop dreaming cause this ain't over. Wreck up your life until you get sober. Don't stop dreaming cause this ain't over. En teoria, aquest partit estava previst per jugar-se en dissabte a hora baixa aquí a Manacor, però per petició de la lliga contrari hem aplaçat el partit per dijous, perquè si no la lliga contrari no s'hi podria presentar. Fins aquí han estat els horaris de la pròxima setmana. Passam a veure ara qui fa els anys pròximament. Avui fas anys, tu no ens enganyes, i els companys i les companyes fins aquí hem vingut. Avui fas anys, tu no ens enganyes, i els companys i les companyes et desitgem sort i salut. Vas a tot drap per l'univers, damunt d'aquest planeta, i has completat la volta al sol. Companyes, fins aquí hem vingut. Avui fas anys, tu no ens enganyes.
Fins aquí l'informatiu setmanal d'aquesta setmana. Espero que us hagi agradat. Com podeu veure, d'aquesta setmana anem millorant més i esperem que us hagi agradat i que ens podem veure la pròxima setmana.